Què tal, com estan? Aquesta setmana ha estat pròdiga en esdeveniments i en aniversaris, també. Aquesta setmana ha fet 9 mesos que Jordi Sánchez i Jordi Cuixart són a la presó. Aquesta setmana, també, el govern ha concedit la Creu de Sant Jordi a l'Associació Catalana pels Drets Civils, creada per familiars presos i exiliats. Aquesta setmana, el jutge Pablo Llarena ha renunciat a l'extradició de l'expresident de la Generalitat, Carles Puigdemont, perquè només és per malversació. I, naturalment, hem tingut al Parlament un desencontre públic entre les dues famílies majoritàries del sobiranisme, amb les conseqüències de tots conegudes. El cas és que aquests segur que podrien ser elements per començar una conversa que, per desgràcia, no en necessita, perquè la protagonista de la nostra entrevista d'avui té alguna història personal que depassa molt el que hagi pogut passar aquesta setmana. Em refereixo a Susana Barreda, que és la dona de Jordi Sánchez, que, com saben, va ser president de l'Assemblea Nacional Catalana entre el 2015 i el 2017 i que, com dèiem, fa 9 mesos que és a la presó. Susana Barreda, gràcies per acompanyar-nos. Moltes gràcies a vosaltres. Comencem per això més immediat. Això d'aquesta setmana, no? Quan dijous el jutge del Tribunal Suprem, Llarena, diu que renuncia a l'extradició del president Puigdemont i retira les ordres europees dictades contra Puigdemont, Comín, Puig, Serret, Ponsatí i Marta Rovira. Com ho va encaixar? A mi em sorprèn, però ja no sé si una mica més, o perquè ja costa que aquesta justícia et sorprengui. Jo, de fet, crec que és utilitzar la justícia a la carta, no? El jutge aquest està, bueno, utilitza aquest fet, l'euroordre, com a ell interessa. Si la resolució hagués sigut favorable als seus interessos, segur que no l'hagués rebutjat. Com no ha estat així, doncs la rebutja. Vull dir, em sembla molt fort que un jutge pugui arribar a fer aquestes coses, no? Durant l'interrogatori, a més, Llarena es dedica a fer una llista de greuges contra el tribunal alemany i li retreu que hagi avançat un enjudiciament que no és coherent amb la imputació. És a dir, que, aparentment, el que diu que va en contradirecció és la justícia alemanya i no ell, no? Sí, però a mi em sorprèn molt que un jutge no accepti la decisió d'un tribunal, no?, d'un altre jutge. Vull dir, sempre ens han dit que la justícia s'ha de respectar, no? I que les decisions judicials s'han de respectar, t'agradin o no t'agradin, i en aquest cas sembla que no. Si a ells no els agrada, doncs no s'han de respectar. Personalment, i tenint en compte que vostè té el seu marit a la presó, què en pensa? Com l'afecta? No ho sé, posa una mica la pell de gallina, no? Jo crec que això és una bestiesa i a mi em fa por a l'hora que arribi el judici. Crec que no tindran un judici just. Vull dir, està claríssim que aquest jutge, bueno, aquest jutge és el jutge instructor, no és el jutge que amb ells el jutjarà, però, bueno, pel que tot pinta, l'Audiència Nacional, tots una mica pensen el mateix, no? Per tant, els jutges que arribin a jutjar-lo seran del mateix estil. I a mi em fa por que ja hi ha una via molt determinada. Per tant, no espero que hi hagi un judici just. Un judici just en el sentit que, com que no poden jutjar el president ni els altres, rebin més els que estan a la presó? Probablement sí, però també perquè no acceptin coses, a lo millor, per exemple, en el cas de la defensa del Jordi, moltes coses que s'estan intentant introduir com a proves, el jutge no les accepta. Per tant, em sembla que han construït aquesta cosa, la volen provar tant sí com si no, i aniran per feina. Perquè en la construcció jurídica del cas que està fent la justícia espanyola, vostès quin paper perceben que li estan volent adjudicar a Jordi Sánchez? Bueno, una mica com els de tots, no? És com un grup, no? I són els caps que han organitzat el que ells consideren com aquest delicte de rebel·lió, no? Que no s'entén de cap de les maneres. Al meu entendre, jo el que veig és que algú hauria d'anar assenyalant, no? Aquest perquè és el president de l'ANC, el president d'Òmnium Cultural, els caps dels partits polítics, no? La gent que estava més capdavantera,
doncs els hem de retirar. Els hem de retirar de la circulació. Per tant, com fer-ho? Doncs els hi apliquem la rebel·lió. Bueno, apliquem la rebel·lió i després ja trobarem la manera de justificar-ho. Han anat buscant proves, com que no en troben, argumenten coses estranyes i així estan. Però el que està clar és que, com ja va dir la Soraya, la senyora Soraya de Santa Maria, han decapitat amb una generació de líders polítics. No? I això és el que ells pretenen amb aquest judici. Fa, com dèiem, en començar fa 9 mesos que són a la presó. Amb quines etapes separaria aquests mesos pel que fa a la seva percepció, al seu estat d'ànim, el seu i el del Jordi Sánchez? És a dir, quina evolució ha anat passant en tot aquest temps, des de la primera notícia de l'octubre fins ara al mes de juliol? Bueno, a veure, han sigut 9 mesos molt complicats, no? Quan el Jordi va entrar, doncs no ens ho acabàvem de creure, no? I al començament va ser un xoc molt fort, malgrat hi havia la possibilitat de que passés, no estàs mai preparat de que passarà, no? I al començament va ser adaptació a les coses més petites del funcionament de la presó, visites, peculi, paquet, un munt de coses que no estàs acostumat i que mai pensaves que t'hi acostumaries. I després la part emocional. I van a ser molts mesos doncs, d'estar a Madrid i de, bueno, de una mica d'anar vivint aquesta situació, malgrat mai ho normalitzes ni t'acostumes, però una mica t'adaptes, no?, per poder sobreviure. I el primer dia que vam anar a la presó va ser horrorós, i a l'últim, malgrat també va ser horrorós, però ho vius diferent. Des de que està a Catalunya, en el nostre cas, doncs jo estic més tranquil·la, no? Perquè sé que ell, malgrat estar en una presó, però bueno, ell està millor aquí del que estava a Madrid. Les seves condicions materials, tot i que és un captiveri, però són millors, perquè la presó de Soto del Real, pel que sembla, bueno, una presó humida, per dir-ho ràpidament, no? Sí, era una presó molt antiga, era una presó amb determinades mancances, però el Jordi va estar molt de temps també en un mòdul relativament conflictiu. A veure, no són els més conflictius a la presó, però bueno, era un mòdul conflictiu i hi havia dies que... I expressament que estava allà. Sí. Perquè... I que l'havien posat en allà expressament. Sí, com a càstig, com a càstig de la trucada aquella que va fer per la campanya. I va estar molt de temps allà. Quan d'allà el van canviar al mòdul de respecte que ells diuen, doncs vam estar una mica més tranquils perquè bueno, les condicions d'aquest mòdul ja no eren com les dels altres. No? Es podia veure amb el Cuixart, hi havia el Sandro Rossell, la tipologia de presos era diferent. Malgrat això, amb ell no li van permetre fer activitats o fer altre tipus de coses que els presos d'aquest mòdul sí. Vull dir que l'experiència a Madrid per nosaltres ha sigut, bueno, per ell fonamentalment, complicada. Ara, per exemple, pot sentir la ràdio en català, veure canals de televisió, havien de veure TV3, en aquest sentit, bueno, l'altre dia es cridava això, no us volem a prop de casa, us volem a casa, però un amic, però estar més a prop per tots plegats els deu facilitar la vida. Sí, no, el que nosaltres sempre hem dit és que ells són innocents, no? Primer perquè no els han jutjat, i si no els han jutjat no estan condemnats, per tant estan en una presó preventiva que és molt injusta, i després ja no perquè no els estan jutjant, sinó altres països han dit que el delicte que se'ls imputa no és tal delicte, per tant jo crec que són innocents per dues bandes. Primer, tota persona que no està condemnada és innocent, això no, és el que diuen els advocats, no? I després perquè el seu delicte no existeix. Per tant, sí que, bueno, són... Què m'havies preguntat, perdona, Cat? No, de les condicions, que malgrat tot aquí... Ah, sí, sí. Bueno, sí, a veure... Per vostès i per ells són... Clar, la vida és una mica més fàcil. No? Ells no haurien d'estar a presó, ells haurien d'estar a casa i haurien de fer la seva vida política, això està clar, però malgrat això, doncs, sí, és una mica més fàcil. Però pensem que amb ells se'ls apliquen també tota la normativa que se li aplica a qualsevol mena de pres.
tenen les mateixes trucades que tenen tothom, les mateixes visites, els mateixos vis-a-vis, exactament igual que qualsevol altre ha pres, no? Si a mi fa 2 anys em diuen que jo estaria contenta perquè el Jordi el posessin allà lladoners, no? Pensaria que estic boja. Vull dir que, de fet, totes les famílies el que volem és tenir-los a casa, que és allà on li toca, però sí que és veritat, doncs, que les condicions, la infraestructura és una mica més fàcil per tothom. Segur. En aquest llibre, que també ha aparegut recentment, escrit per Anna Forn, Beta Forn, Laura Turull, Marta Turull i Oriol Sánchez, que, com els seus cognoms indiquen, són fills d'alguns dels presos polítics. L'Oriol Sánchez és el fill gran de la Susana Barreda i del Jordi Sánchez. En aquest llibre expliquen, per exemple, com el Jordi no va voler que anessin a Madrid per una visita de 40 minuts amb un vidre pel mig. No? Ara tampoc? Ara tampoc, malgrat això, la seva filla, com que feia la mitjana molts dies que no l'havia anat a veure, em va dir l'altre dia, no li faré cas al pare i aniré a veure-la amb el vidre, li agradi o no li agradi. Per un pare és difícil veure uns fills a través d'un vidre i no poder-los fer una abraçada, perquè quan tu tens el teu fill allà, que fa dies que no l'has vist, que veus que està canviant i que tu t'ho estàs perdent tot, que ells tenen una vida i tu no hi participes, clar, no poder-li fer ni una abraçada és trist, i també pels nens. Per això el Jordi insistia que no volia veure'ls amb el vidre, no? A través del locutori, que preferia, doncs, el vis-a-vis, que malgrat és una situació molt difícil, perquè clar, pensa que estem en una habitació que et tanquen amb clau, que et deixen allà una estona, que per sortir ella tornen a obrir amb clau, vull dir, tot és com molt, estàs en una saleta petita, amb unes tauletes, és una història una mica estranya, no? Però bueno, et pots fer un petó, et pots abraçar, reprodueixes en 1 hora i mitja o 2 hores i mitja el que hauria d'haver passat en un mes, no? Uh-huh. I aprens, no? El que aprens? Doncs explicar-te les coses més de pressa, si has de dir t'estimo, a dir-ho i no esperar, perquè saps que si se't passa el temps ja no ho podràs fer, si ell els ha de renyar o a fer-ho, tot ho fas molt de pressa, perquè no tens temps a perdre, no? I qualsevol minut d'aquelles 2 hores que tens, doncs l'has d'aprofitar. Mm-hmm. Vostè, abans de tot això, dic jo que no hauria d'haver concedit mai cap entrevista. No, mai. Mai, tot i que el seu marit tenia una certa notorietat perquè havia estat a la Crida de la Solidaritat, en fi, era un activista conegut, però vostè es mantenia molt discreta. A part del drama que significa, del trauma que significa tenir el marit a la presó i els fills i tot plegat, tot això se li està fent molt dur també. Sí, és un esforç molt gran haver de sortir davant de les càmeres. És complicat, per nosaltres se'ns ha girat feina, no? La vida se'ns ha complicat molt, perquè continues amb la teva vida laboral, que no la pots deixar, ets la màxima responsable de la teva família a tots nivells, no? La meva filla aquest any ha acabat 6è, doncs m'he tingut que ser jo l'encarregada de matricular-la, fent la festa de comiat, tot passa per les teves mans, i després tens aquesta altra vessant de denúncia, no? D'activista, o digue-li com vulguis, d'anar als llocs, de no parar, de denunciar aquesta situació tan injusta que estem vivint nosaltres com a famílies, però també com a col·lectiu, no? Com a poble, perquè això ens afecta amb ells en primera persona, nosaltres també, però a tot un país. Mm. I no pararem. Però no pararem ara quan ells surtin, sinó continuarem. Vull dir, jo estic convençuda que les persones que una mica hem entrat dintre d'aquesta línia no seguirem amb la mateixa força que hi ha ara, perquè això és impossible, però el que sí que està clar és que ens mantindrem amb la nostra lluita pel canvi. Entre altres coses, va haver un moment que amb la meva filla mitjana, la Clara, em va dir: mare, jo no puc viure en un país on passin aquestes coses, no? On algú sense haver fet res el puguin agafar i posar a la presó com han fet amb el pare, no? Llavors, em va afectar tant, em va saber tan greu que la Clara no pogués viure a Catalunya perquè ella no ho vivia com un lloc segur, que vaig pensar, ostres, no és just. Per tant, has de fer el que sigui perquè sigui lliure a l'hora d'escollir allà on vol viure, no? I si ha de ser el país on ha nascut, que sigui, però que no sigui perquè judicialment o repressivament
no ho pot tolerar. Ja. És a dir, que no els hi ha passat mai pel cap, o no han tingut mai la tentació de dir, maleïda política, el dia que això s'acabi ens dediquem a la planta, no sé, a la crida dels bolets. Però... Home, tots haurem de fer un descans, no? Haurem de fer una desconnexió, ells els primers, perquè després del temps que hagin estat a presó, que no sé si seran 9, 10, un any o el temps que sigui, jo suposo que hauran de fer una mica de descompressió. Però nosaltres també com a famílies. El que sí que tot això ens ha canviat, no? I ens ha canviat, jo crec que ens ha tret el millor de tots nosaltres, no? Tant amb ells com a nosaltres les famílies, com a la societat. Podríem estar molt enfadats, molt enrabiats, i canalitzem tota aquesta energia per construir una nova societat, no? Un nou país, que es dirà república, no sé com es dirà, però en definitiva un lloc millor pels nostres fills. No? I crec que en aquest camí no pararem fins que ho aconseguim. De fet, el llibre que esmentàvem abans es titula Abans ningú deia t'estimo. Bueno, el títol del llibre surt d'un dels capítols escrits per l'Oriol. Es poden imaginar el que diuen això. Potser les famílies donem per descomptat que l'endemà ens veurem i no anem dient-nos t'estimo, quan probablement, doncs, si penséssim una miqueta, tampoc hauria de ser tan estrany dir-ho, no? Mm-hmm. Sí, sí, és una mica el que et deia abans, no? De quan aneu a les visites. Clar, i de les trucades que tens, que són 4 minuts, vull dir, saps que tens poca estona, però amb aquella estona no l'has de deixar passar, no? I aprofites, doncs, per fer les gestions i els encàrrecs que ells et fan, que sempre són moltíssims, però també aprofites per treure el sentiment a flor de pell, no?, directament. Perquè si no es quedarien allà i es quedarien ocults, no?, i no pot ser. Per tant, aprofitem qualsevol moment, i sí que és veritat que abans, pues, no sortia tant de nosaltres dir-te, i ara tens més la necessitat de fer-ho. Vostè és psicòloga, psicòloga clínica. La formació de psicòloga l'ha fet anar millor equipada a una cosa com aquesta? No, jo crec que no. És allò... la formació et serveix cara als altres. Amb tu mateix costa perquè els teus sentiments et desborden, no? És molt complicat assumir una situació com aquesta amb tot això, el que implica, no? És molt complicat saber que ell està dintre, la incertesa que tens de no saber què passarà, això és molt difícil de gestionar, perquè jo crec que al cap es pot preparar moltes coses, però quan les condenes que se'ls demanen són de 30 anys, no saps què passarà. Clar, un dia la meva filla petita em deia, mare, però digue'm què passarà, quant temps estarà. Diu, perquè si són 30 anys, quan surti el pare, jo seré una senyora. Clar, és molt difícil gestionar tot això. També és molt difícil gestionar la situació a nivell política que estem vivint, eh? Perquè malgrat agraïm totes les famílies eternament el suport de la gent, clar, tu potser un dia vas al metro i se't gira algú, et fa una abraçada i se't posa a plorar. No és fàcil acostumar-se a això, també. És molt bonic, però deixa una marca emotiva, no? Esclar, sí, molt gran, sí. No? Malgrat tot, en els missatges que veiem per Twitter, que m'imagino, doncs, que un equip o potser vostè mateixa penja en Jordi Sánchez, sempre acaba amb aquell vers de Maragall del cant de la senyera, de llum als ulls i força al braç. Jo no sé si hi ha un vers de capçalera d'ell o l'ha com redescobert ara com a motiu de la presó. Exactament, no ho sé, perquè és d'aquelles coses que no li he preguntat, no? Però sí que l'altre dia, no me'n recordo què em deia, ostres, hi ha gent que es pensa que el vers aquest de Maragall és d'en Jordi Sánchez. Jo, no, que és el cant de la senyera. Bueno, suposo que per ell representa la força, no?, també. Llum als ulls, jo interpreto com la visió aquesta, no?, de tirar cap endavant, de futur, i força al braç, és allò, mantenir-nos constants fins al final. Quina relació hi ha amb els familiars que tenen els polítics a l'exili i no a la presó? Bueno, l'associació que tenim de familiars, estem tant els familiars que tenim gent a la presó com els familiars que hi ha a l'exili, i la relació és molt estreta. Ens hem convertit com en una altra família, tots tenim el mateix objectiu i tots treballem amb el mateix objectiu.
Per desgràcia, ara som molts. Quan vam començar érem la Txell i jo, i ara som moltes famílies dintre d'aquesta associació. Per tant, és molta gent que es desplaça arreu del país per fer sopars, per fer xerrades, per fer intervencions. Jo sempre dic, som com un equip allò fantàstic, que, bueno, que ens desplacem, que treballem, que agraïm i que ens mantenim allò constant amb la denúncia d'aquesta situació tan injusta, no? I entre nosaltres s'ha creat, doncs, bueno, un vincle molt fort, malgrat siguem gent de procedències diferents, veiem les coses diferents, però tots tenim un objectiu comú. Creu que aquesta unitat es pot esquerdar o es pot veure afectada si algun dia els que estan a l'exili no poden tornar, potser no poden tornar fins d'aquí 20 anys, però estan lliures per Europa i uns altres van a la presó? La unitat de les famílies, et refereixes? No, jo crec que no. Jo crec que nosaltres hem decidit que ens mantindríem fins al final. Quan la gent ens demana què podem fer, jo sempre els dic, cadascú des de l'àmbit que sigui, perquè qui millor que ell mateix per saber allà on pot incidir, allà on pot canviar o allà on pot fer, però fins al final. I tothom sempre em diu, sí, sí, fins al final. Jo crec que hi ha una voluntat de mantenir això fins allà on calgui, per suposat les famílies, però la societat catalana també. Jo crec que si això s'allargués, la gent estaria exactament igual. I nosaltres igual. Sí que és veritat que a vegades a nivell personal doncs, ja no pots més i llavors doncs, fas una aturada. Però hi ha un altre que et supleix. No? És aquesta la força de l'associació, no? També. Quan TV3 va emetre el reportatge del 20 de setembre del Jaume Roures, em va cridar molt l'atenció la serenitat, gairebé la fredor analítica amb la que el Jordi ja deia de bon matí, aquest dia serà llarg, i molt d'hora ja deia, aquí hi ha un problema que són els cotxes. No sé, com el va pair o com el va veure aquell reportatge? Quines sensacions li va fer? Bueno, aquell reportatge i veure'l en aquell cinema, les sensacions van ser brutals, sobretot al final quan la gent allò dreta t'aplaudien, però clar, penses, estàs vivint un dia que a nosaltres ens canviarà la vida, ja ens l'ha canviat. Un dia que algú va dibuixar perquè passés d'aquella manera, o jo crec que perquè passés pitjor, perquè el Jordi no van convocar aquella manifestació, però es va quedar pràcticament fins al final, perquè ells van patir molt quan els hi van dir els cotxes estan plens d'armes amb armament. Clar, ells es van sentir, tant en Jordi Sánchez com en Jordi Cuixart, responsables d'aquella situació i van voler estar allà col·laborant amb la Guàrdia Civil i amb el que calgués perquè no passés res, com no va passar. Per tant, per ells va ser un moment molt difícil. El Jordi té... Bueno, ell és un animal polític de tota la vida. La política li ha encantat, ha viscut la política i quan els nens col·leccionaven cromos, ells col·leccionava els tríptics dels partits. Sempre li ha agradat la política. Per tant, jo crec que té ull a vegades en bueno, situacions que potser per una altra persona passen més desapercebudes, ell les valora d'una altra manera. Però el que fonamentalment aquell dia ells van patir molt va ser pel tema cotxes i el tema... Bueno, ell ho diu, no? Jo m'ho he determinat al sí, matí sí. Que ho diu. Aquí hi ha un problema que són els cotxes. No? Sí, sí. És que va ser la Guàrdia Civil que els hi va dir tenim pistoles a dintre el cotxe i estan oberts. El record d'aquell matí marxant de casa? Sí, però va ser un matí normal. Bueno, home, va ser molt mogut, ja des de les 8 del matí que ja va començar a ser sí, mogut. Sí, però és que nosaltres portàvem una vida molt moguda des de feia temps. O sigui, era un dia més a l'oficina, sí. Per dir-ho així. Sí, sí, hi havia... Bueno, hi havien passat moltes altres coses i portàvem un temps de... Bueno, doncs d'una ansietat important i de... Bueno, a Catalunya han passat moltes coses en aquests darrers temps. I llavors era un dia
que el valores més una vegada passat per tot el que ha comportat que no el mateix dia, inclús el tornar. Recorda el que va dir quan va tornar de matinada? Sí, jo li vaig dir, ostres, com és que has pujat a dalt dels cotxes? Perquè a més no és una actitud molt típica del Jordi, no? I ell ens va dir, no, ens han demanat que desconvoquessin i ens han demanat que la millor manera de fer-ho era d'aquí, sobre els cotxes, perquè era l'altaveu on ens sentís millor la gent. La Guàrdia Civil? La Guàrdia Civil ho sabia. No sé si directament va ser la Guàrdia Civil que els hi va dir que pugessin, però vull dir que va sortir d'algú, però és que si algú ha vist el reportatge, es veu com a sobre d'aquells cotxes van pujant... No, tothom. Jo hi vaig ser algunes hores, no sobre el cotxe, però vaig veure moltíssima gent sobre aquell cotxe, sobretot col·legues, clar, periodistes. Clar, comença a premsa perquè és, sí, és, un, no, és un lloc ideal alçat, per sí, fer sí. fotografies, però em sembla que hi ha alguna política també, perquè és un lloc ideal també per adreçar-se a la gent, no? És el mateix que van fer ells. I la Guàrdia Civil ho sabia també. Va manifestar alguna preocupació especial com va tornar a casa aquella matinada? O de dir, això pot tenir conseqüències? O era un dia més a l'oficina? Bueno, jo crec que una mica el primer punt en què tant ell com jo vam dir, ostres, aquí hi ha alguna cosa que ha canviat o que canviarà, va ser les declaracions aquelles, no sé si era un 11 de setembre o alguna manifestació, crec que va ser el ministre Zoido o el ministre català, no recordo quin dels dos, va començar dient... s'ha produït una manifestació tumultuària. A Catalunya les manifestacions sempre han estat pacífiques i cíviques. I aquell adjectiu, aquell qualificatiu del que havíem viscut sempre tots, i ja vam veure que no era normal. A partir d'aquí, nosaltres i molta gent, no, ens vam adonar que realment hi havia una... començaven a construir un relat, no? Es començava a construir el relat de sedició, que en principi va ser de sedició, i després per haver de sedició hi havia aquesta qualificació necessària, no?, de manifestacions tumultuàries, i a partir d'aquí sí que veus que hi ha un encadenament de fets que és brutal. El reportatge de l'1 d'octubre et planteja molts dubtes, no?, molts dubtes, bueno, i moltes preguntes. Per què van a la Guàrdia Civil entrar, o no, o volia entrar a la seu de la CUP sense ordre judicial? La Guàrdia Civil sap que això no ho pot fer. Era ganes de provocar. Per què va passar el que va passar amb els cotxes i amb armament, no? Potser és que els interessava que la cosa anés més enllà. No sé, se't planteja moltes preguntes. Sí, perquè no van demanar als Mossos que netegessin la Rambla Catalunya, que la blindessin i aleshores poder actuar normalment, no? I no a posteriori, quan ja estava tan ple de gent que era impossible actuar si no era amb violència. Clar, els Mossos no se'ls va notificar en cap moment cap de les actuacions que van fer. Els cotxes se'ls va oferir deixar el pàrquing o no van voler. Clar, van estar esperant a unes persones que vinguessin a declarar o que vinguessin a fer els escorcolls, persones que havien decidit no fer-ho. Vull dir, moltes coses... que no quadren. Que no quadren. En aquest carrusel emocional que vostès estan vivint, va haver-hi també, fins i tot, aquell moment en què semblava que, bueno, Jordi Sánchez podia ser investit president de la Generalitat. En el llibre, el seu fill explica que a vostè no li va fer cap gràcia quan li va dir. No, perquè, clar, tu en aquells moments tot ho vas codificant en el sentit de li afavorirà, no li afavorirà, li anirà bé, no li anirà bé. I llavors jo tenia claríssim que no el deixarien ser president, jo tenia claríssim que el jutge el que volia és mantenir-los allà. El jutge vol apartar-los i vol esborrar-los, i el que no faria és deixar-los ser president, clar, el seu advocat, que creu en la justícia, em deia, Susana, és que és molt difícil que el jutge pugui impedir que el Jordi vagi a la investidura. És pràcticament impossible. I jo li deia, Pina, no ho farà. Bueno, ja ho veurem. I efectivament, no va passar, no el van deixar anar. Sí, va ser un dia... Recordo que era un divendres, i jo aquell divendres tenia vis-a-vis, no? I vaig pensar, ostres, el mateix dia hagués pogut estar al Parlament, ell investit com a president, i estic a la tarda
En una presó? A Soto del Real, amb unes altres famílies, amb unes altres parelles, esperant a que em deixin entrar per veure. Aquesta era la meva vida en aquell moment. Bueno, i continua sent. Ja. Que pel que sembla, el fill va agafar el telèfon i va dir, molt bé, fins al final, et dono suport, no? Sí, sí. Ja. Vostès es van conèixer a la Crida a la Solidaritat, als anys 80? Sí, 80 i algo. I això, ja veia que era una persona que li interessava molt la política. Sí, el Jordi sempre ha sigut una persona molt inquieta, molt inquieta, molt preocupada per tot el que passa al seu voltant. Jo recordo que hi havia un grupet i potser nosaltres érem com més despreocupats, no? Pues t'agradava sortir o quedar i ell sempre estava preocupat amb coses que passaven al món, amb injustícies, és que això i això ho hem de canviar i mira... Sempre ha estat molt atent a tot el que passava al seu voltant amb una visió molt social, no? Molt d'intentar distribuir aquesta situació, aquesta societat d'una altra manera perquè fos més justa i més equitativa per tothom, lluitar contra les injustícies, ja no només a Catalunya, sinó que vivien arreu del planeta, vull dir, preocupat per moltes coses, quan, bueno, els altres ens ho miraven les coses d'una altra manera, i sempre ha sigut així. I no va tenir mai la impressió que vivint amb ell potser començaria una vida una mica més perillosa o atzarosa? Fins a arribar als límits que hem arribat ara, no. Jo sabia que era una persona... A veure, el Jordi no és d'estar moltes hores a casa. És una persona que les seves inquietuds el porten a fer... El compromís, no? Sí, un compromís, inquietud, no? A fer moltes coses. Però els nivells que figuríem ara no m'ho hagués pensat mai, i ell tampoc, s'ho hagués pensat. Ni aquell dia, tornant del 20 de setembre, tampoc? No, ni aquell dia. Ni aquell dia. Ara tenim aquesta retirada de les euroordres. En Carles Puigdemont va tuitejar aquest dijous: avui és un dia per reclamar més força que mai la llibertat dels presos i les preses polítiques. Retirar les ordres europees de detenció és la demostració de la feblesa immensa de la causa judicial. Revocar la presó preventiva seria la demostració que la justícia espanyola comença a actuar com l'europea. Té alguna esperança que això pugui ser així? No, no tinc masses esperances de que pugui ser així, i em sembla que la Fiscalia ha desestimat la demanda que ells feien de llibertat. Justament per això, perquè diu, clar, si això no és, a Alemanya no és només és malversació, qui no et diu que els deixo sortir, ara els nou que estan a la presó, i se me'n van tots a Alemanya. Cosa que estic segura, posaria amb el foc que cap d'ells dels que estan aquí ho farien, perquè aquesta decisió ells ja se la van plantejar i tots han anat a declarar més d'una vegada. Per tant, si en aquell moment no la van fer, ara tampoc la farien. Però és curiós com aquest fet, no? El fet de que Alemanya declari que no hi ha rebel·lió, ni sedició, ni desordres, els jutges ho interpretin sempre com els hi convingui. Retiren l'euroordre perquè no volen que els extraditin, però no els deixen en llibertat perquè, clar, si els deixen en llibertat, com que fora no hi ha delicte, marxaran. Vull dir, tot ho acaben interpretant com a ells els interessa. No, no, és... Jo tinc esperança que això en un moment o altre s'arreglarà. Ara a veure què demana realment la Fiscalia, no? Perquè malgrat el govern diu que hi ha separació absoluta de poders i que ells no poden interferir de cap de les maneres amb el que digui la fiscal, jo crec que ara, si ells realment tenen voluntat de reconduir aquesta situació, pot haver un canvi a fiscalia i es poden demanar un altre tipus de penes o es poden fer les coses d'una altra manera, perquè el que està clar és que el delicte aquest només es veu aquí. Per tant, potser no l'esperança immediata, però sí la idea que l'efecte combinat de la retirada de les euroordres i la presidència de Sánchez, pel sol fet que ja no és Rajoy, produeixi alguna mena de benefici, és això? El que ara passa és que ara algunes coses es mou, que portava molt de temps que tot estava com molt enquistat.
i ara no sabem com anirà i fins a on anirà i què és el que realment passarà. Però ara una mica estem expectants, no? A veure realment si hi ha voluntat de que aquest sigui un problema que es resolgui de manera política o volen continuar la via judicial. I jo sí que crec que alguna cosa està en les seves mans. Per tant, una mica hem d'estar a l'expectativa de veure què passa. Li fan mal els comentaris de la gent que diu doncs més igual que estiguin a la presó? Penso en representants de partits polítics unionistes, per exemple. O un acaba fent una pell més dura? Jo crec que una mica de les dues coses. No? Sí que fas una pell una mica més dura perquè no pot ser que tot t'afecti, però no deixa de sorprendre't de determinades coses. No? No deixa de sorprendre't doncs, que hi hagi moltes persones que mirin cap a una altra banda. Aquesta presó, i sobretot ara, que és una presó preventiva, és radicalment injusta. I això ho sap molta gent. És més, molta gent t'ho diu en privat. Però públicament no fan res. No, per tant, sí que et sorprèn, sí que, bueno, tinc digne, però has de continuar endavant i, bueno, has de prescindir una mica. Jo el que crec és que ja la banda aquesta més unionista està molt afincada en el discurs aquest d'anti, no?, de criticar, d'anti, i que no es mouen d'aquí. Jo crec que també els anirà millor quan tinguin un discurs més proactiu i ells facin la seva proposta. Però que deixin una mica de treure llacets grocs, que deixin una mica doncs, d'actuar amb aquesta impunitat, no? I les coses que estem veient darrerament. Vostè no ha tingut mai un ensurt? Bueno, algun comentari desagradable, sí, alguna vegada. Però són més els comentaris... Infinitament més els comentaris de suport, inclús per gent que manifesta no ser independentista i sentir-se profundament espanyola, però diu no ho entenc, i no entenc, i sé que és una situació injusta, i no em sento identificada amb aquest estat espanyol que està fent això, no? Això és una cosa que s'hauria de... Inclús et diuen votar o que s'hauria de discutir de manera política, però aquesta no és la via. Com va viure l'enfrontament l'altre dia al Parlament entre Junts per Catalunya i Esquerra Republicana? Com a ciutadà, crec que en el moment tan difícil que estem vivint et sorprèn, no? Et sorprèn i tu el que li demanes als teus polítics és que siguin valents, que siguin valents i que... Jo crec que ara és l'hora de dir les coses pel seu nom i de, si algú veu les coses diferents, que us digui que es posin les cartes a la taula de veritat, no? Aquestes coses que acaben fent a mi i a molta gent no ens agrada i jo crec que ara és el moment de tots ser més clars i més valents a dir si aquesta és la meva proposta política, doncs la plantejo i la tiro endavant. Parlant de propostes polítiques, l'altre dia hi havia un tuit del Jordi en el que deia: jo especialment faig la crida perquè les persones que ens sentim d'esquerres ens hi sumem a la crida nacional per construir persones d'altres sensibilitats, l'espai comú transformador i radicalment democràtic que ens faci arribar victoriosos fins a la república. El seu marit és d'esquerres, ho ha sigut tota la vida, i se li fa estrany ser a la llista de Puigdemont? A veure, jo crec que s'ha intentat vertebrar aquest espai perquè, malgrat que els partits són la millor manera que tenim per tenir representació política, sí que és veritat que els partits, com en qualsevol família, tenen uns vicis i tenen uns tarannàs que potser ara els haurien de superar. Jo crec que la intenció d'ells és transcendir els partits i anar en un espai on primin les persones i que hi hagin persones de diferents sensibilitats polítiques, no? Des d'Esquerra no es para de tillar, de dir ens sembla bé aquesta proposta, de dretes, no? De centre-dretes, perquè...
diguéssim, perquè d'independentistes n'hi ha de dretes i d'esquerres. Clar, jo crec que no és la intenció d'aquesta nova proposta de la Crida Nacional, no? La Crida Nacional, per exemple, en el cas del Jordi, ell es reivindica com una persona d'esquerres. Tot el que ha fet sempre està dintre de l'àmbit de l'esquerra, no? El que potser en aquest moment la millor manera d'afrontar això és una mica transcendir els partits, perquè com vam veure l'altre dia al Parlament, els partits de vegades tenen unes dinàmiques que ens porten a situacions que no ens agraden, que fa més referència a la vida de partit, no?, que a la situació de país. Anem acabant. En aquell llibre al qual hem fet referència durant l'entrevista, els fills de Forn, de Turull i de Sánchez s'expliquen bastant clarament. No sé si a vostè li ha sorprès l'exercici de transparència, de sinceritat que han fet sobre emocions en relacions amb els pares, per exemple. Sí, quan l'Oriol em va plantejar que volien fer aquest llibre, jo li vaig dir, Oriol, jo no ho faria. Em sembla que despullar-te d'aquesta manera has de tenir molt clar que ho vols fer i és difícil, no? Ell i les altres dues que van començar, les altres dues noies, la Beta i la Laura, ho tenien molt clar perquè necessitaven compartir amb tothom aquests sentiments. I jo vaig dir, bueno, sou majors d'edat, endavant, no? Jo ho llegiré una vegada, ho tingueu ja per publicar. Sí, no va intervenir. No, perquè no volia intervenir. Quan ho vaig començar a llegir, clar, jo vaig descobrir un fill que no coneixia. L'Oriol és una persona que no expressa masses emocions i menys els pares. Ja ho fan això els adolescents o postadolescents, no? Llavors, clar, per mi, bueno, la primera vegada que el vaig llegir no vaig poder parar de plorar, no? Perquè veure el que està sentint, el que està passant al teu fill a través d'un llibre, no és fàcil, no és fàcil, però realment és un llibre molt bonic, que si algú té ganes de viure aquesta situació a través de l'experiència d'uns adolescents que realment es despullen d'una manera molt digna, jo crec, els encantarà. Susana Barreda, moltes gràcies per haver vingut avui al Plató Balara. Gràcies per les seves respostes. Naturalment ens sumem a la causa de la justícia a fi i efecte que acabi el que a totes llums és un abús de la presó preventiva i a ser possible que tot allò que sembla venir d'Europa encomani la justícia espanyola. Quan tingui ocasió de veure en Jordi Sánchez, sisplau, li enviï records de part nostra. Moltes gràcies a vosaltres. Ai, m'agradaria dir una cosa. Endavant. Uns amics del Jordi li estan preparant. El Jordi és una persona molt discreta i així, però uns amics li van dir, volem fer-te una festa, que serà una festa oberta a qui vulgui, que es farà el 28 de juliol a Palafrugell, sí, i que tothom que vulgui hi està convidat. Diu, és una festa estranya perquè es fa sense la persona que se li dedica, sí, però aquests amics tenien moltes ganes de demostrar-li el seu afecte i van pensar que compartir sentiments i música, doncs, a Palafrugell, a l'Empordà, a Girona, que és un lloc que nosaltres ens estimem molt, doncs seria un bon regal cap al Jordi. I serà un seguit de consells? O sigui, com serà, bueno, aquesta festa? Ben bé, encara jo no ho sé, perquè també és una sorpresa per tots, però bueno, suposo que hi ha gent que va parlar, hi ha gent que va cantar, i després, bueno, ens trobarem un seguit de gent allà a Palafrugell a compartir emocions. Una festa que el seu destinatari no podrà viure presencialment, però que naturalment tindrà qui li farà una molt bona crònica. Susana, moltes gràcies per haver vingut. Gràcies a vosaltres. Moltes gràcies també per haver-nos vist i esperem els seus comentaris a la finestra on seguit aquesta entrevista, si és que tenen a bé d'enviar-nos-els. Fins una pròxima ocasió.